Cuida't molt. I sigues bon nen. Espera, no te'n vagis! Espera, mare! No em deixis, mare! No em deixis! Mare! Mare! Avi, la mare se'n va, se'n va! No deixis que se'n vagi, fes-la tornar! De pressa, afanya't, que la mare se'n va! No vull, no vull! No et vull sentir somicar mai més, entesos? Mai més. Oblida't d'aquesta dona. Ets l'hereu de la casa dels Kanabishi. Te'n fas el càrrec? Ho entens? No ho entenc. No puc entendre. No puc. No entenc res de res! Un dia, un altre cop el mateix somni. Què passa? Què hi fa l'Oi dormint aquí amb mi? Me n'haig de separar com sigui. No puc respirar. Ostres, que guapa que és. Amb el quimono no ho havia vist, però té uns pits que Déu-n'hi-do. Ai, no! Haig de sortir com sigui. Si es pensés el que no és... Al final me n'he sortit. No t'escaparàs, poca vergonya. Ai! El concursant està a punt de rendir-se. Mira, no li queden forces. Para! Oi! Ai! Baixa. Ai! I ara la cama! Ai! Això no! Prou! Prou, sisplau! Aquí no! Prou! Para! Hola, bon dia. Bon dia. Ai, que oro! Què tens? Què t'ha passat? Com que què m'ha passat? Es pot saber què hi feies, dormint aquí, enganxada amb mi? Doncs és que... ahir, a la nit em va semblar que tenies fred i vaig pensar de posar-me a dormir més a prop teu. El que passa és que tinc la mania de dormir abraçada a alguna cosa. Que et vaig abraçar? Sí, Déu-n'hi-do. Doncs em sap greu. De fet, tu també te'n vas abraçar ben fort per fer-te passar el fred. O sigui, que ho podríem considerar un empat? Escolta, mira, la qüestió no és si quedem empatats o no! Va, ja està. Bon profit. On dia, quina bona pinta! Ja em perdonaràs, t'he obert la nevera i n'he agafat coses sense demanar-te permís. No passa res, no t'amoïnis per això. Però no m'ho puc creure. No hi havia res de bo a la nevera i has pogut fer tot això? Ets un artista, ho tastarem. Ai, que bé. Escolta, Mana, després t'acompanyaré a l'estació, que jo també haig d'anar a la universitat, saps? doncs mira, ara fa una estona he parlat amb els de casa i m'han dit que, si volia, em podia quedar aquí una mica més. Que et fa res que em quedi. No, i tant que no. Oh, que bé, doncs així deixa'm que sigui jo que t'acompanyi a l'estació, d'acord? Ah, Escolta, i sempre hi vas a aquesta hora a la universitat? no, avui no tenia classe a primera hora. Per això m'ho he pogut prendre amb tanta calma. Ara ja ho entenc una mica més.
D'això, escolta, una cosa. Què passa? Res, deixa-ho estar. No passa res. No em facis cas, sisplau. I així què? Cap a quina hora tornaràs? Suposo que no tornaré gaire tard, però per què ho dius? És que, si no et fa res, em faria gràcia tenir-te preparat el sopar, que et molestaria. Faràs sopar per mi? Sí? Com vols que em molesti, això? Ni de lluny. De fet, si et tingués més confiança, fins i tot t'ho hauria demanat que me l'anessis preparant. Que bé! Quedem així, doncs. Tornaré cap a l'hora de sopar. Fins al vespre. Adéu, fins després! Ja ens veurem. Doncs au, a comprar teca. M'esperarà a casa. Tinc una noia que m'espera a casa. A veure, això anirà bé. Hola, maca! Què li posarem a la senyora? Què? I ara, senyora, però si no estic pas... D'això, pasi'm peix de què? Vol que li netegi una mica? Diria que ja ho tinc tot. Però abans de començar a preparar el sopar, potser que... Som-hi! Mira que han arribat acumulant caoro de roba bruta. Vaja, carai. I què em prepararà l'Oi per sopar?